Sembla mentida, però al segle XXI encara hi ha treballadors que tenen dubtes a l'hora de reclamar una indemnització quan tenen un accident laboral greu amb seqüeles. És habitual al despatx que et vingui un treballador que li han amputat un dit o que ha tingut un accident laboral greu amb, amb versions, amb seqüeles, i encara tingui el dubte de, bueno, no sé si reclamar-ho a l'empresa, perquè és clar, perquè això, perquè allò, perquè tinc molta antiguitat, perquè estic a punt de jubilar-me i després no trobaré feina, perquè em faran fora. Llavors, no anem bé. Se'ls ha d'explicar molt clarament als treballadors que l'empresa no paga la indemnització. Qui paga la indemnització per al teu accident és l'asseguradora de l'empresa i totes les empreses estan obligades a tenir una assegurança de responsabilitat civil. El que passa que a vegades, quan tens un accident laboral greu, amb seqüeles, i a més et donen una incapacitat permanent total, perquè tots has quedat fotut i no pots treballar del mateix, i aquest accident ha sigut conseqüència de falta de mesures de seguretat a l'empresa, que és l'habitual, llavors l'empresa sí que ha de pagar, i això sí que no es pot assegurar, és el recàrrec de prestacions. Però aquest recàrrec de prestacions, que és un tant per cent, normalment un 30% de la prestació que doni la Seguretat Social, això no es pot assegurar. Però és que, encara que no reclami, li poden clavar igual a l'empresa, perquè la inspecció de treball, si té, quan tingui coneixement que hi ha hagut un accident greu en una empresa amb seqüeles, farà una investigació d'ofici. I si hi ha falta de mesures de seguretat, el que explicarà el recàrrec amb tota seguretat. Llavors, no ho pots controlar. Llavors, el que has de fer és reclamar. Ningú et reclamarà per tu. Ningú et reclamarà la Seguretat Social, no et reclamarà la indemnització. La Inspecció de Treball no et reclamarà la indemnització. Ets tu que has de reclamar. I qui paga la teva indemnització no és l'empresa ni l'empresari, és l'asseguradora. L'empresa, com a molt, pagarà el que us he dit, la franquícia de l'asseguradora, com tu quan tens un cotxe assegurat, que te pagues la franquícia de 200 euros, doncs l'empresa tindrà 600, 600 euros la franquícia, no pagarà res més. L'únic que li poden cascar és el recàrrec de prestacions, però això no depèn de tu. Espero que us hagi succés i si teniu treballadors, familiars o algú amb aquesta situació, sobretot recomaneu-li que reclami, perquè si els volen acomiadar, els acomiaden igual, tant si reclamen com si no reclamen.